Ara sí. Bé, bon dia una altra vegada, gràcies per venir. Espero que l'esmorzar hagi estat del gust de tothom. S'acopla. Ja, tu també, això fa. Bé, avui he descobert que m'estic fent gran. Tinc un disgust. Ahir vaig estar... Abans ha explicat el Bernat que això de trobar-nos aquí és una cosa que genera molta activitat i ens motiva molt i sempre apareixen coses noves, i una de les coses noves és la que encara no està acabada però que ha començat aquí aquests dies, és la que jo us ensenyaré ara avui. Vaig estar ahir fins a, no sé, a les 2 de la matinada, com molts dels meus companys que estan per aquí, acabant de polir coses, perquè no és que ho deixis per l'últim moment, és que... No, aviam si m'explico. És que quan vas descobrint nous camps vas trobant noves dificultats que requereixen noves atencions i al final allò s'allarga molt més del que inicialment tenies previst. Bé, la meva idea avui és presentar-vos una llibreria, una biblioteca, perdó, una biblioteca per fer servir aquest dispositiu d'aquí. Espera't, que això és una mica, amb la pantalla tan petita, és una mica complicat. Això és una càmera que es diu Sentry 2, té això, l'afegit, el cognom aquest de AI, intel·ligència artificial, perquè això ja fa temps que si no porten aquest cognom sembla que les coses no serveixin per fer el que toca en aquests dies. Gràcies. Bé, què és la Sentry 2? Bé, una càmera web que té capacitats, té una pantalla de 320 x 240 píxels, no és molt, però que és capaç de reconèixer objectes, línies, colors, cares, targetes, i la podem entrenar perquè sigui capaç de reconèixer moltes altres coses, animal, el que sigui. Vinga, la càmera té diversos modes de funcionament o algoritmes. Aquests algoritmes els porta ja incorporats en la seva electrònica internament, amb la qual cosa ens facilita moltíssim la feina d'utilitzar-la en projectes. Una de les coses que pot fer és detectar color, fixem la càmera en un punt i ens pot dir de quin color és aquell objecte o diversos objectes, però anirem a la part fàcil, de quin color és aquell objecte. En aquest mode té 7 colors, blanc, negre, groc, blau, vermell i verd. Després tenim el mode aquest de regions de color. Les regions de color podem tenir a la imatge una sèrie d'objectes de diferents colors i ell detecta on està cada un d'aquests objectes, la seva posició i el seu color. Les etiquetes April Tag, després us ensenyaré, són una mena de codi QR que es fa servir molt en posicionament i en moltes altres coses relacionades amb la robòtica. També és capaç de detectar les línies que hi ha en una imatge i ens dona una sèrie de paràmetres de les línies, targetes específiques com aquestes que tinc aquí, com aquestes d'aquí, aquestes són de trànsit i permet, les detecta, ens dona quin número tenen o quin nom tenen i podem fer coses amb elles. Després té el mode de 20 elements que té pregravats, és capaç de reconèixer fins a 20 objectes o coses, i després també té el mode d'aprenentatge. És a dir, si alguna de les coses que nosaltres volem que reconegui la càmera no està inclosa en cap d'aquests algoritmes, la podem entrenar fàcilment perquè sigui capaç de reconèixer fins a no sé quants, uns quants. Tampoc és il·limitat. Vinga, el primer mode que us vull presentar ara és el mode de regions de color o en anglès blobs. Aquí tenim dues imatges, la de l'esquerra
Aquesta de l'esquerra ens permet identificar 4 objectes de diferents colors i la seva posició en l'espai. Per exemple, es podria fer servir això per, no sé, comptar ràpidament quants objectes hi ha d'una classe o, si volem seleccionar un color, dirigir-nos només cap a aquell color. En aquest cas, de la dreta, podem veure que estem detectant una regió que és, jo li vaig dir, busca'm coses que siguin del color vermell, en aquest cas és una ploma de color vermell i està seleccionant aquest rectangle del qual ens dona una sèrie d'informació posicional, com són les coordenades del centre, els valors X i respecte de la pantalla, l'amplada, l'alçada i després ens dona el color. El color en aquest cas diu red, però també li podem demanar que ens digui l'índex del color. Els colors també poden estar numerats. Llavors, un dels blocs és... Ara sí que ho he de fer gran, això. A veure si funciona. La idea és que quan prenem el botó A, en aquest cas, no, aquest no. Quan apretem el botó B, espera que està carregant el projecte, aquest cas. Identificació de color... no, eren blocs, no he fet cap exemple de blocs, no he fet cap exemple de blocs, perdoneu, és que encara no m'he tret els nervis de sobre, l'ensurt. Bé, doncs això ens dona la posició de l'objecte que té el color o els colors que nosaltres volem fer el seguiment. Per exemple, aquí podem veure com funciona això, aviam si se'ns engega el vídeo. Fixeu-vos, la càmera està detectant l'objecte de color blau i quan es desplaça cap a la dreta detectem que s'està desplaçant cap a la dreta o cap amunt o cap avall i mostrem aquest desplaçament amb la pantalla del nostre microprocessador, en aquest cas la microbit. Teniu un altre vídeo per aquí, un altre exemple de vídeo. En aquest cas, al moure l'objecte, el robot es posiciona de manera que l'objecte sempre intenta tenir-lo en el centre. Per tant, és una altra de les funcions que podem aprofitar de moviment, posicionament o seguiment d'objectes, sempre basat en aquest cas en el color. Un altre mode és... té predefinits 20 objectes diferents. Aquí teniu la llista, des d'un avió, bicicleta, planta, ovella, cotxe... A veure, la càmera té les prestacions que té, vull dir que a vegades enfoques una cadira i et diu que és un ocell, depenent de la forma que tingui la cadira, perquè aquest és el problema moltes vegades dels patrons, del matching, té uns patrons i sobre els patrons projecta la imatge i busca les coincidències i a partir d'aquí, a nivell d'estadística, determina si allò és aquell objecte cadira o és una altra cosa. Per tant, fiabilitat 100% no, però la podem fer servir per diversos projectes d'identificació d'objectes. En aquest cas jo vaig fer servir aquesta imatge d'una cadira, veieu el que hi ha aquí de color blau és el que apareix a la imatge de la pantalla de la càmera, ens diu que és una cadira i té el codi nou, ens dona les dues coses. I en el cas de la llibreria el que ens diu és el nom de la cadira o també l'identificador. Jo el que us vull ensenyar ara és... Aquesta és la biblioteca que teníem fins ara per poder accedir a aquesta càmera web. No sé si ho veieu, però és una mica
costa de saber què fa cada cosa, costa d'entendre quins... Llavors, la idea és dir, com que per obtenir una certa informació a vegades s'han de fer diversos processos, doncs els podem simplificar i fer una llibreria simplificada que és aquesta aquí. Per exemple, si jo vull saber el color d'una cosa, sí, posarem la càmera, si jo vull saber el color d'una cosa, m'està donant el blau, si jo enfoco el vermell em donarà el vermell, el blanc, aquí estic movent-me sobre d'un targetó, sobre aquest targetó d'aquí, estic movent el punt central i m'està dient de quin color és. Sí, jo crec que fer servir això és senzill, perquè l'únic que hem de demanar és quin color estàs veient, càmera, ja està. Per què podríem fer servir això? Imagineu-vos, no sé, un projecte que tenim tot de boles de 3 o 4 colors i les volem classificar en funció del color. Posem la càmera en un punt on s'atura la bola, capturem el color de la bola i després amb el servo la movem cap a una banda o cap a l'altra i anem classificant les boles per colors. O aquest d'aquí. Ara sí que pots enfocar aquí. Però te m'has d'activar ja. Sí, és veritat. Ui, és complicat això. Ara no podem fer més gran. Necessitarem coses de colors. Bueno, fa això. Enfoques tu aquí. La idea és, apretem el botó B i en funció del color que està veient, veieu, li puc dir, canviem el color del dispositiu. És una manera de saber que el color està agafant. Ara és blanc, ara hauria de ser negre, s'ha apagat. Doncs, simplement cridant, demanant aquest bloc que ens digui quin color està visualitzant, ja tindríem la feina feta. Igual passaria amb els objectes, amb la cadira. Funcionen molt semblants. Espera't, he perdut el... És aquest, no? La detecció de colors que us explicava. Veieu la imatge, en el mig de la pantalla apareix un quadradet del color d'allò que està veient. Si és vermell, el pinta vermell, si fos de color groc, el pintaria de color groc. Els colors que ens pot retornar són aquesta paleta d'aquí i llavors el programa que us acabo d'ensenyar el que fa és buscar, això està ordenat per el número del color, detecta el color, quin és l'identificador, el número que identifica el color que està veient la càmera i busca dintre de la llista i pinta la pantalla, li assigna el color que està veient. Fixeu-vos que això és xulo, és una llista on tenim colors, no tenim números, tenim objectes que són colors. I això també són coses que van molt bé a l'hora de comprendre com es fan les coses. Llavors té dos modes de funcionament, on ens torna el nom del color, això ho traduirem, esclar, o ens torna l'identificador del color. Un altre mode de funcionament són les etiquetes iPrel, que es fan servir per navegació i posicionament, control d'accés, per exemple, la gent que porta la targeta ja passa per un lector, una càmera, identifica i s'obren les portes i pot entrar, localització, podem fer el seguiment d'aquestes persones quan van passant per diferents punts que els localitza, identificar persones, objectes, podem anar enganxant etiquetes als objectes. Imagineu-vos alguna persona que, per exemple, una persona invident o que temporalment per algun problema de salut resulta que no hi veu i no està acostumat a moure's en espais sense visibilitat. Doncs podria anar amb aquesta càmera i amb els diferents elements identificats per diferents codis d'etiquetes i anar escoltant on està la nevera, on està la porta, on està l'interruptor i això. Podria anar movent-se i li diria davant què té. I seguiment d'objectes es fa servir molt en robòtica, sistemes d'emmagatzematge,
serveixen per identificar posicions. Hi ha un generador d'etiquetes que li posem el número 24 i ens genera la mida, perdó, el número sí, no, és que m'he equivocat, el número 100 volta aquí de baix, ara no, bueno, ara això ja no és cosa meva. Bé, al principi ho heu vist, no? Hi havia l'etiqueta i podien canviar el número, jo m'he equivocat i li he donat la mida i no sé per què s'han anat tot a campistraus. Perquè hi ha diferents famílies de tags d'aquestes etiquetes. No pots canviar la mida, sí. 6,50, es veu una mica més gran. Si canviem el número, canviaré el codi aquest d'identificació, per exemple el 12 és aquest d'aquí. I el que fa la càmera és identificar el número que apareix aquí i un cop identificat la marca ja podem prendre decisions sobre què fem al respecte d'aquesta informació. Més coses, aquí la informació, aquesta és la PILTAL de codi número 1 i ens dona també el posicionament respecte a la càmera, al centre, a l'amplada i l'alçada. Un altre mode de funcionament és el reconeixement de targetes. No sé si ho heu vist alguna vegada, sobretot es fa servir en projectes als instituts o a les escoles d'un robot que porta la càmera incorporada i quan va trobant senyals pel seu camí va prenent les decisions. Si diu gira a la dreta, si gira a l'esquerra, si diu atura, s'atura una estona i que reconeix els senyals. Molts dels cotxes que es poden comprar actualment ja porten un sistema de reconeixement de senyals de trànsit, sobretot de velocitat, i són capaços fins i tot de limitar-nos a quina velocitat podem circular. El cotxe decideix que no podem passar de 50, per exemple, que pot estar bé, però vull dir que són sistemes que s'utilitzen a la vida real i tenen aplicacions pràctiques. Recordar-vos simplement que Microblocs és un llenguatge lliure, interactiu, multiplataforma, obert i per molts tipus de microcontroladors. Llavors, m'he deixat d'explicar, el reconeixement de cares també requereix un entrenament, ara veurem un exemple de com es pot entrenar una càmera per reconèixer els objectes i després, però la càmera, el funcionament és igual, poses en mode hi haurà un bloc que dirà captura la cara, llavors apreta, captura la cara, la guarda a la càmera i després podem tornar a mirar aquesta persona a la càmera i identificar-la visualment. I això, el de sempre, control d'accés, per identificació o personalitzar certes coses. Si això ho relacionem amb el tema de la domòtica, doncs a partir de la identificació d'aquella persona podem canviar les condicions ambientals de la sala on està. Cathy? Ara continuar la Cathy m'ajudarà una mica a veure ella ha entrenat aquesta càmera per fer una sèrie d'accions. És una altra càmera diferent d'aquesta, és la mateixa filosofia, l'únic que ella ha hagut d'entrenar per tenir els senyals. I just want to connect to my laptop. No, just directly. And then I'll have you, explain what I'm doing. I try. Està bé? Sí. Get on the
I can't see what I'm doing. Hold on. Wait until the, okay, wait until okay, so I'm gonna start this program. So just say I'm starting to run in deep learning mode. Starting to run in deep learning mode, and I already trained 5 things. Va posar la càmera en mode d'aprenentatge, learning mode, i li va ensenyar a reconèixer, en aquest cas, 5 senyals de trànsit, que podrien ser... Un cop identifica el tipus de senyal, reacciona a l'ordre. Aquesta càmera és un altre model, ja us he dit abans, i no porta, en els modes de funcionament, no porta integrat el del reconeixement de les senyals de trànsit. Per això la Cathy ha hagut d'entrenar-la prèviament per poder fer aquesta demostració. Ara us mostrarà com s'entrena la càmera per reconèixer aquests dos patrons, aquests dos semàfors que no havia fet encara. Ara aquí apareix entrenant, es tracta, el procediment per entrenar aquestes càmeres és posar-la en mode d'entrenament o de learning i posar l'objecte o, per exemple, a les mans en diferents posicions perquè pugui reconèixer més fàcilment aquell. Si és una fotografia estàtica, però normalment es fa amb objectes reals i llavors es fa un petits moviments de la càmera perquè capti diferents angles. I és el de sempre. Llavors a cada un dels objectes que hem entrenat se l'identifica per un número. Cada objecte té el seu número. Quan la càmera detecta l'objecte ens retorna el número de l'objecte detectat i nosaltres ja sabrem què fer o sabrem què hem de dir-li en el robot que faci amb aquesta informació. A vegades el tema de la llum, aquí estem una mica foscos, a vegades el tema de la llum afecta el reconeixement. Bueno, cosas del directo, Ara acabem ja. Bueno, una de les idees bases és que nosaltres podem tenir les biblioteques amb tots els blocs per fer-ho absolutament tot, però també podem tenir unes biblioteques on facilitem el punt d'entrada per als alumnes per utilitzar aquestes capacitats dels dispositius sense que s'hagin de barallar amb temes bastant més complexes. Està intentant entrenar el Bert, que abans no li ha anat bé. Jo crec que és que agafa el verd, que és un verd fosc.
Vale, ara funciona. Quan veu el verd es posa en marxa i quan veu el vermell s'atura. Si vol. Bueno, ja us ho dic, és que aquí es veu molt fosc, Falta llum. Ara s'ha aturat, sí, aquí hi ha més llum i s'ha aturat. So live training. Bé. And I just got this last night. Però, bueno, veieu, això ho heu vist avui diverses vegades, aquest cub, És bastant, ens va molt bé per certes coses. Bé, ara el José, vols la teva presentació? Darrere. Bueno, potser us estic preguntant què faig aquí a banda d'ajudar els meus companys. Intentaré ser una mica el nexe d'unió entre el que estem fent aquí a Micrologs i el següent que farem de fabricació digital, en sentit. I per connectar aquests dos temes, aquí al davant teniu la taula de llum que molts de vosaltres vau veure l'any passat, sí? Quants vau estar l'any passat veient aquesta? Vale, bastanta gent, perfecte. El que tenien l'any passat era un prototip fet en l'últim moment que més o menys funcionava i estàvem molt contents. Doncs un any després funciona i estem molt més contents perquè aquest prototip, això ja no és prototip, és la producció número 1 de la taula interactiva. Com veieu ja tenim una caixa maca, tenim allà molt important 2 manuals, un manual de muntatge i un manual d'ús perquè els destinataris de la taula de llum interactiva, que són bàsicament les escoles bressol i llocs amb necessitats especials educatives o més poden ser, encara no ho sabem, puguin tenir una guia d'activitats didàctiques que hem dissenyat nosaltres i algunes ja comencen a dissenyar aquestes escoles bressol. Com passo? És així, no? Bueno, disculpeu, soc el José García i vinc del City Lab, que és aquest edifici que tenim allà a Cornellà de Llobregat. Us esperem el proper dissabte a la jornada de programa, si voleu venir. La taula, us deia, aquesta taula la van dissenyar tenint present que volien entrar en el món de les escoles bressol, un lloc que mai havien treballat al City Lab i que ens feia molta il·lusió, i seri. Van començar a pensar com podien entrar allà, el tema dels espais sensorials, que segur que us sona, i el primer que van pensar és intentem fer una taula de llum, que ja sabeu que la fan servir a les escoles bressol a vegades per fer temes experiencials de descoberta de llums en objectes a sobre, moltes activitats, i nosaltres el que vam fer és afegir una part interactiva i volíem fer-la des de la vessant maker, de dir, intentem fabricar-la en tots els equipaments que ara tenim, a veure si aconseguim que sigui molt més econòmica, perquè això és supercar i van introduir aquesta visió. La taula té, rapidíssimament, 24 llums i... M'he deixat el mando? Si no el tinc aquí. 24 llums, 24 sensors capacitius, un comandament, bateria, i jo crec que està encesa. I aquesta és una de les activitats. Ara el Josep molt amablement tocarà el piano. Sí que sabes. Tenim també... Bravo. Deixa'm... A veure, ha canviat d'activitat? És que el Josep no és transparent de moment. És el Simon 6... S'equivoca sempre el Josep, és així. Parelles, d'acord? I una de les que més va triomfar és simplement el que nosaltres diem el tocallum, que és simplement tocar perquè apareixi una llum i la llum va desapareixent. És com un lloc de seguir la llum, a veure si les podem encendre totes, perquè a més no ho fa un nen només o una nena, ho fan varis a la vegada, poden fer-lo varis a la vegada. Ho estàs fent superbé, Josep. I per petició de les escoles bressol tenim un piano especial també, que ara tocarà el Josep, que toca també.
aquí. Marieta, vola, vola, tu que portes camisola. Marieta, puja al dit-xic, que et donaré un confit. Mireu allà dalt entre els estels, que hi ha és un gros... Fin, vale? Com us deia, tenim la guia de muntatge on tenim esquema, tenim tots els passos per muntar-la, on tenim els programes bàsics per fer-la funcionar, on podem tallar algunes peces que no es poden tallar en les màquines habituals, com per exemple el metaquilat és massa gran per les màquines habituals, us diem on ho podeu fer. Tenim, com es diu, el manual d'ús, superimportant, va per edats, cada activitat, els seus objectius, com s'ha de poder fer servir a l'aula. Hem afegit també, no sé si ho noteu respecte a l'any passat, que hi ha com uns plàstics de color blanc a les potes. Sí? Són desmuntables les potes ara, perquè es van dir les docents, perquè són totes docents, totes dones, de les escoles bressol, que els interessava molt que la taula també pogués anar al terra, perquè tenen molts que no estan de peu, van o a quatre potes o fins i tot arrossegant el cul, com diu el Josep, i les interessava que poguessin estar també a la seva altura, i així també és més fàcil de transportar. Aquí és on enganxo en el Josep i en el que hem fet avui, està totalment programada en microblocs, la taula, tot el que heu vist és microblocs. Diversos programes en el mateix en un, i aquest és el programa bàsic per fer tocar els punts i que se senguin els junts, tampoc és extremadament complexa. El més extraordinari per mi és que van aconseguir enredar a les escoles bressol de Cornellà, les 8 escoles bressol públiques de Cornellà, perquè muntessin la taula. Van venir al City Lab, van venir 2 sessions de 3 hores, van muntar la seva taula i se la van emportar a la seva escola bressol per treballar-la en els... Si voleu poso... Com anem de temps? Malament. Malament? Fatal. Fatal. Com passaran les presentacions podeu veure el vídeo, que és estupendo. I això és fins on estem ara. Això són les... En fabricació digital també hem estampat el logo de les escoles bressol a cada taula personalitzada. I ara estem en la fase de fer una comunitat en aquestes escoles bressols que estan provant la taula, intercanviant activitats i amb la idea de que vinguin al City Lab i enreden a més escoles bressol o a més instituts que ara estan interessats en muntar-les com a exercici per als alumnes de tecnologia o tinc també alguna alumna que està interessada en fer un treball de recerca, o sigui, us convido a que munteu taules, nosaltres no venem taules, nosaltres allà teniu el manual, on podeu comprar-lo tot, no sé si el Toni vol vendre, que a vegades... Però si ens demaneu els manuals, a edulab@citilab.eu, us enviem el manual i us assessorem si alguna cosa del manual no enteneu o no us funciona o voleu fer alguna modificació, que seria superxulo que féssiu taules sensorials totalment diferents. Doncs ja està, i així hem acabat.